José Balaguer Mascarell. 1936, el 5 de maio. Soc Matilde Puig Martínez i vaig néixer el 24 de juliol de 1943. El pare de mon pare ja era Puguero. Després mon pare i després jo. Seguix. I en la Pantanà després m'ho vaig deixar de fer pous. I me quedé la distribució d'aigua potable de Sant Bernardo. A l'Eixabegó, Sant Bernardo, la urbanització, i el Racó de Vinyes. Tot això m'ho vaig quedar jo. Bueno, els dos. I fins fa uns quants anys, no sé molt, que ara és tot de l'Ajuntament. Jo tenia màquines perforadores. I quan tenia 17 anys, ja mon pare en el Tomelloso, la Solana, tot allò, ja feia pous. I jo he estat en el Tomelloso, tot això. I després, molts anys, tota la Castilla, hasta la Roda, Castilla, o sigui, la província d'Albacete, ahí no parà de fer pous. En les màquines, anem modernitzant les màquines. I a última hora, el dia de la Pantanà estava jo en Poçocanyà fent un pou. I d'allí me'n vaig vindre, que no vaig entrar en el Cira, però me'n vaig vindre a casa, pensant que entraria en casa i no vaig poder en la Pantanà. I després m'ho vaig deixar. Ja estava hasta el gorro d'estar per fora a casa. Salamanca, Almeria, Castilla-La Manxa, sempre fora a casa. Llavors, uno crec que el vam fer antes o quan s'ha començat la guerra o per ahí. No, la República. El de la Crieta. L'altre, antes de guerra. Després ja no se feren faenes. Bueno, perquè estava el jaleo de tot això. En aquell entorn feien una perforació d'un 20 centímetres o per ahí, anaves posant tubos fins que arribaves on estava la corrent de l'aigua i després en una bomba per dins treien l'aigua. Així, en el Cira no eixia cavallera, però, sin embargo, feies un pou en la província de Salamanca i alguns puestos de la Manxa i eixia ella a flote. Així no, així no el Cira no. Hi ha hagut bombes que treia 70.000 litres hora o 80. Quan nosaltres fèrem el pou per a tot el sistema de Sant Bernardo, la d'aforo treia 5.000 litres per minut. O sigui, 300.000 i pico litres. Un xorro. N'hi ha molta aigua, és un manto molt... Mon pare, on va fer el pou, que en Castellí, no es fiava de maretes ni res d'això. Un home que tenia mitja fanecà, i mon pare va fer un tracte en ell, si eixia li comprava la terra i si no li donava una indemnització, arrimat al barranc de la Murta. O sigui, on està el pont, la carretera Corbera, allí a l'esquerra. I després, d'ahir, la pujar a Sant Bernardo, la urbanització. Una tuberia de 400 de fibrocement de 15 atmosferes, tubo així de gros. D'ahir portar a Sant Bernardo, la urbanització. I ahir feren un depòsit de 1.000 milions de litres i d'ahir una altra bomba la va pujar dalt de l'Eixabegó fins al Racó de Vinyes. I tot això era tot terreno perdut, que avui tu te'n vas al Racó de Vinyes n'hi ha almenys 60 o 70 xalets. Ahir no n'hi havia només caserps. No n'hi havia res. I donarem vida a tot aquest terreno, però econòmicament no va ser rentable. Canviar els diners.
Era un home que tenia mitja fanecar. Ja, però... I mon pare li va dir, si trac aigua, te donaré, no sé si 100.000 i pico pessetes entonces, que era... I si no trac, te donaré 15.000 del desperfecte que te fica. I vaig ir aigua a Muntó i d'ahir ja la portàrem allà. O sigui que en la vida ha cregut jo en això. Això no ho saben. I el que passa és que són homes que en un pèndol, una corda de rellotge, adivinadors, però no sabien. Avui encara no se pot dir que n'hi ha uno que sàpiga a tants metres n'hi ha aigua. No, senyor. És perforar, hasta que arribes a on està l'aigua. Avui n'hi ha màquines de rotació que fan d'això de 10 o 15 centímetres que arriben a 200 i 200 i pico metres. En ixes és fàcil trobar, però les que teníem nosaltres que no passàvem de 200 metres, t'entregaves primer i no... segons puestos. És que no és fàcil això. I n'hi ha zones que n'hi ha molta aigua i n'hi ha zones que no n'hi ha. Que no n'hi ha als metres que tu vols, que potser a 3 o 400 metres trobaries aigua, però ja arribar ahí és difícil. Jo tenia a última hora una màquina que era una còpia de les americanes Pit Star que se dia, que podien fer fins a 300 metres. Perquè això era un cable, la màquina, la barrina, i de 300 metres no n'hi ha cabres tant d'això, ni cabien en el rotllo d'això. Fins a 300 metres podies arribar, que no arribaven mai. En Almeria, en els campos de Níjar, vaig estar també fent 2 perforacions, que no vaig treure aigua perquè no passi la zona de margues i tot això. Però jo no he conegut altra cosa. He estat en Albacete treballant a la província i a les 8 del matí en una escarxa de 4 dies ja estava jo en la màquina pegant-li. O sigui que ja ho ha passat tot. Entonces feia més fred que ara. I estic molt content d'estar així. Després ens dedicarem a fer cimentacions, pilots, que se diu. I vaig estar diversos anys a la playa de Pobla Fernals. El primer pilotatge que vaig fer jo no hi havia res, tot xuncar. I d'ahir vaig estar un destarifo d'anys fent per a les finques. I anava i venia tots els dies en el personal a Pobla Fernals, d'Alzira a Pobla Fernals. Pues jo de xicoteta vaig anar a escola, només vaig anar fins als 13 anys. Ma mare va dir, ja n'hi ha prou, ara a cosir. Vaig anar a cosir, vaig fer el corte, vaig fer tal, i després jo he anat sempre fent cursets i coses perquè tenia inquietud, no? Però ma mare deia que estudiar i això que no. Bueno, anar molt al camp, ajudar-li a mon pare, i després ja de major, ja quan ens vam casar, de tot, mira, quan va agarrar ell lo del pou, que es va morir el meu sogre, ens quedàrem nosaltres el pou. I d'ahir me vaig posar a l'oficina, me vaig ensenyar, fins per traure el preu de l'aigua, això ho feien en València, un senyor que li deien Rafael Montalt, que tenia allí un estudi grandíssim, i me deia, Matilde, t'he que portar això, t'he que portar allò, jo en el tren, en el cabasset, dins dels documents. I després ja de més major jo feia, a veure, quan me jubile, pintaré, quan me jubile. I antes de jubilar-me, als 51 anys, va tindre l'ocasió d'entrar en l'escola que n'hi ha en la Casa de la Cultura, que estava Lambert Penalba allí de professor, i ell comença a pintar i fins avui. Mira, així ha sigut la meva vida, sense parar. No m'ha avorrit mai.
sempre he tingut coses que fer. Així han fet exposicions, n'ha fet en la Casa de la Cultura, ha anat molt als encontres de pintors molts anys, perquè ens agradava, i com ell m'acompanyava, que ell sempre, on he anat jo, hem anat els dos sempre, juntets, i ho vam passar bé, perquè arribàvem a una població que n'hi havia un encontre. Ala, ja ho tens tot muntat, doncs jo me'n vaig, ara tornaré. I se n'anava. Quan venia me contava quants habitants tenia el poble, tot, ja ho sabia tot. I no s'avorria. I les meves companyeres feien, és que el teu home t'acompanya. Ai, doncs el meu home m'acompanya, i què vols? Si a tu no t'acompanyen, a mi sí. I ho han passat molt bé, sempre. I a disfrutar molt de la família, perquè per a ser pintor t'ho has de deixar tot. Per ser professional, la majoria han tingut que deixar-se inclús a la família, per estar dedicats. Jo m'he dedicat, però sense deixar-me la família. I ho va passar bé, perquè m'agrada, m'encanta. Tinc coses boniques, ne tinc menys boniques. Ara, així en la casa, així on estem en el museu, quan he canviat de casa l'última volta, que va ser quasi fa un any, he donat per 45 quadres, els més bonicos i els més grans, perquè on jo anava no me cabien. Ai, a mi, mira, a mi m'agrada Monet, a mi m'agrada Sorolla, a mi m'agraden, n'hi ha molts que m'agraden, molts, en tindria un rastre. I d'ací contemporanis també. Jo és que no m'agrada encasillar-me, perquè a voltes m'han aconsellat, ara que ja pintes bé, ara agarra un tema i segueix-lo. Doncs no. No, perquè això és, per mi és encasillar-se. Jo crec que el que és la innovació i anar fent proves és el que a mi m'atrau. Jo veig alguna que m'agrada i si no m'ho invente. Però això que fan molts que, ala, sempre el mateix, això ja pareix una fàbrica. Això no va en mi. A mi m'agrada. M'agrada experimentar i m'agrada... A veure, però sempre el realisme, més que l'abstracte, doncs bueno, algun dia, algú no n'ha fet però poc. El realisme, i si pot ser que sigui algo bonico, perquè diu que la vida és bella. I lo roïn ja ho arrimem. A voltes això que en la plaça que passejàvem, entonces, i mires i no mires, i mira, aquell, el poero este, però saps? No me pensava jo que arribaria mai a res. Per cert que li vas dir un dia a una cosina, a tu no t'agrada el poero? Pa tu, em diu. I un cert dia que anàvem passejant per la placeta, una amiga meua i jo i ell en un amic, si vinguin res de nosaltres ens feixinen, que teniu un borinot. I borinot, doncs ahir començarem. I on vivim ara, que vivim a la plaça de les Lletres Valencianes, això era la piscina municipal. I allí fèiem ball. I n'hi havia cine de verano i tot això. I un dia que vam anar allí, em va treure a ballar. I quan vas ballar en ell, i m'he posat la maneta així i vaig dir, ostres, que segurament note. Que bé. I d'ahir, doncs mira, així estem. Perquè ell té les manetes una miqueta... Això li val, ensenyar la maneta. Jo en el Cira... Mira. Que jo en el Cira, és que són de la meva edat, a mi no em coneixien pel nom, sinó pel poero. Avui ne queden pocs ja, però encara algú fa, poero, on vas? Perquè, com fem pous, entonces, no sé en el teu poble d'això, però així batejaven a Maria Santíssima. Tots. Per els apodos. El pedrero, perquè treballava la pedra, l'obrer, per l'obra, i a mi el poero. Mira, el Pepe, que és el segon, i s'està ara treballant així en aigües potables. D'ací no el Cira. La major, en València, està de... Professora a la universitat. Politécnic. Era topògrafo, però ara és un altre nom. I menys catedràtica, ho té tot aprovat. I el Menut, que ja té 50 i pico d'any, està en Madrid. No em poses, té 45. 40 i pico. Jo, en això de les edats, el Menut, que li diuen Antonio, està en Madrid i ara està en una empresa d'aigües potables
perquè en Madrid no és igual com així. N'hi ha moltes empreses distribuïdores i ell està ara entrat d'encarregat en una empresa d'aigües potables. Bé, mira, cada un se l'ha ventilat per on ha pogut. Jo, a escola, clar. Fins a quan? Fins als 15 o 16 anys. I no m'agradava. I vaig arribar a escriure a màquina i tot. I quan feia una perforació, me feia un plano i dibuixava el tubo i a la dreta i a l'esquerra les capes de terreno. Tot això ho feia jo. I un capritxo. No, un capritxo no, que Perquè, t'ensenyaves a força d'experiència. mira, cada un se volca a una cosa. Jo apel·lear molt en això de fer pous, apel·lear molt. Ha tingut molts entropessons, però així avant. I avui molts es pensen, encara no fa molt, un me va dir, tu estaràs forrat. De què? Si quan acabava un pou, potser havia canviat els diners, però un altre, i un altre, i anem anant. Sí, home, sí. Cada un té que fer el que li agrada. Si era molt lluny, venia cada setmana. Si estava en Albacete, venia cada setmana. I el que ell diu de Pobla Farnals, quan ens vam casar, doncs entonces anava i venia tots els dies. Però Pobla Farnals no està tan lluny. Però les carreteres no tenen res que veure amb les d'ara. Era una carretera, la que anava a Barcelona, de 2 direccions. Per cert, una vegada estava jo esperant el meu fill segon i eren les 12 de la nit i no havia arribat. I el meu sogre estava tocant a tots els hospitals, a la Guàrdia Civil, llavors hi havia passat alguna cosa. I jo més tranquil·la, perquè me diuen, és que t'ha de dir, tranquils, que no li ha passat res, i arribarà. Jo estava dins de mi segura que no havia passat res. Claro, quan no n'hi havia mòbil, no n'hi havia res, havia hagut un accident i fins que no anaren a retirar-ho tot, la carretera estava parada. No podien ni avant ni arrere. Però jo estava convençuda que no passava res dins del meu interior i no passa res. Tu no tens ni idea del camp de Mestalla a la platja de Pobla Farnals, la carretera eixa era l'única que hi havia. Els accidents que he vist jo entonces per ahí. Morts, accident. I aquest accident que diu ella, vaig tindre que anar per Alboraia i jo que sé, travessant per dins dels camps i tot això, perquè ahir no passava ningú, n'hi ha entre 4 estesos en la carretera i fins que no anava el xusgat. I jo n'ha vist molts. Però això que diuen que la intuïció és de veres, jo ho he comprovat. Perquè aquest dia a la meva germana, tots, conforme està ella, que està tan confiada si li ha passat alguna cosa, i conforme estava jo a punt de tenir el meu fill, estaven tots patint, i jo tranquil·la, jo tranquil·litzant a tots. Jo estava segura que no li havia passat res. No sé, alguna altra vegada si m'enganyaré, però aquesta volta no me vaig enganyar, gràcies a Déu. No hi havia lo d'ara. A mi és com si ara jo visquera en un altre planeta, perquè és que no té res que veure. Mira, quan ens casàvem era la costum ensenyar el piso, els caixons, obrir els caixons perquè vegueren els llençols, el dot que diuen, el tratge, el llis posat, tot. I ara no, ara és tot ximpum. Quan te dones compte ja s'han casat. Mira, nosaltres ens casàrem per la iglesia, el meu home va dir, vols que ens casem per Nadal i així on anem estan les capitals més asseà? I dic, per casar-nos en Nadal me casa el dia de la Milagrosa. Entonces jo anava a missa, hija de Maria, no sé què quantos. Ara ja no vaig, però bueno. Vaig si fa falta, però no. Com entonces no. I ja no sé per què ho he dit. Canviamos la vida. Bueno, entonces era una altra manera. Entonces nosaltres ens vam casar per la iglesia, tot en la medalleta, tot el rotllo. I ara els meus fills, la major que és la xica, la que viu en València, se van casar però pel xusgat. Com ella d'Alzira i l'home és de València, buscaven a veure com i es casaren en Guadassuar, perquè en Alzira havia de ser dissabte pel matí, perquè la jueza d'entonces ara
qualsevol casa a un altre, però entonces era el juez. I se van casar en Guadassuar perquè per la vesprà el juez de paz que n'hi havia allí, diem el xutxe, el juez de paz, i es van casar en Guadassuar. Vinc a dir-te per lo que ha canviat. El segon, ell en el juzgat, i el tercer, ni per ahí ni per allà. No cal casar-se, per què? Dona igual. I jo ja ho he acceptat. Jo primer hora no ho comprenia, però ara ja... És que ja ho trobo natural, que a voltes inclús penses que tontos estàvem. I al mateix temps penses, no, jo estava feliç. Jo no notava que la diferència que n'hi ha ara, però és que ha sigut molta diferència. És de tindre-nos dins del puny a estar, mira, ala, res. Però jo no ho ha passat mal, de veres, perquè és el que veus, quan sempre tens amigues que n'estaven més oprimides, jo, mon pare i ma mare, molt rectes, però, a veure, mon pare era una persona molt, com si fora d'ara, no d'antes. Però, així i tot, jo veia les meves amigues que les duien tant... Tenia una amiga que son pare no volia que es pintara, no volia que no sé què, no volia que no sé quantos. Entonces jo he viscut feliç. Però ara si ho compares, fas, bueno, estaven tontos. Mon pare al camp i el meu iaio també. Feien collites, tomacar, barcinar, pemintonar, de tot el que donava. I l'altre abuelo estava en un hort, que els amos eren de València, eren taronxers, i ell cuidava i era el procurador, diguem, de l'hort. Diguem, no, el procurador. Els amos venien quan venien i ell ho portava tot. Però el meu iaio, per part de pare, era això, agricultor, que se diu horticultor, crec que se diu, no? Algo així. I bé, i sempre m'ha agradat molt, per això m'ha agradat tant la naturalesa, perquè he viscut des de sempre en la carretera de Carcaixent, que avui en dia està Blas Metal, que és la primera curva que n'hi ha, i on és Blas Metal, això era l'hort dels meus iaios. Ahí he viscut jo de xicoteta, fins als 15 anys. Després ja en el poble i així. Procurant ensenyar-me tot el que ha pogut, i ahí estem. Però vivim bé. A limitats. Bueno. Perquè jo vaig fer la proveta de fer-me autònomo quan mos quedàrem al pou i avui no arriba a 1.000 euros el que tinc de pensió. Si hubiera seguit en indústria, tindria quasi 2.000 al mes, però en autònomo. Però, lo d'ella i lo meu, vivim bé, ara minxa la meitat d'antes, ja sobra. A mi m'agradava molt, quan estava en la manja, cancel·lar magreta, torraeta a les brases, això era l'almorzar preferit. Això s'ha acabat. El que ara és l'avenida Santos Patronos, això era el riu. Jo ho he conegut i ell més que jo. I després me'n recordo quan ho vam tapar, que n'hi havia pedra que era com aixina, uns camionats de pedra tiraven allí. I jo avui en dia jo pense, perquè el taparen, ja pots anar a la ciutat que vulguis, a la ciutat que vulguis, que totes tenen un riu, totes, les més importants d'Europa. Això ho haveren canalitzat, ho haveren fet ben fet. En aquella època vam considerar que tapant-ho, i jo una vegada me'n recordo que vaig tenir unes paraules allí pintant en un senyor que havia estat allí de consejal en aquella època, i jo li vaig dir que no ho havia d'haver tapat. I diu, gràcies a això han fet escoles. I jo li vaig contestar, i gràcies a això s'han omplert butxaques. Ai, s'enfaden amb mi. Enfadant mi a base de bé. Però jo recordo que el carrer Faustino Blasco donava al riu i allí darrere tenien una horteta, el tros ixe tros, quan no era de ningú, és on han fet els edificis. Tot això va anar a l'Ajuntament. Que tu no ho has conegut. Què va? Ixe riu era l'excusada de quasi tot el poble. Però això ho havien arreglat. L'auia ruïn, perquè si ixe riu haver sigut d'auia contínua, el xúquer, asseant-lo, haver sigut una cosa gran pel poble. Però així era un niu de mosquits i de rates i de tot. El taparen i feren l'avenida. Però
no era... Nosaltres hem estat en Catalunya d'excursions i estiguérem en un puesto que el riu travessava per dins el poble, però un caudal molt gran, i estava asseat, canalitzat i tot, però era aigua contínua. I així l'únic que n'hi havia era la sèquia mare. I feren bé el tapar-lo, per mi. Ara, ojo, avui en dia molts diuen no s'havia d'haver tapat. I com sanejaven aquesta aigua? Se pot sanejar. Allà on hem anat hem vist sempre rius i damunt hi fondo i jardinet i tal i qual. I deixen, en vez de tot això gran, xicotet, canalitzat, i se pot. No, però... El que és la sèquia mare per un altre puesto. Ara, l'avenida la feren limitar, perquè com aprofitaven el cul de les cases, el solar, pues l'avenida és estreta, però és una avenida. Així ve per ordre personal i diu, ui, els edificis alts. Bueno, pues vale. Veus, dos junts i ell pensa d'una manera i jo d'una altra. On està Carrefour, a la dreta n'hi ha una muntanya, i aquesta muntanya la van buidar i la portaven en el riu. Pedres grandotes, el que podia carregar un camió, i l'enterraren. Escolta, obra de Moro, entonces, que diem obra de Moro per antic, No, per però gran. es va fer. I ja està. En este poble, hasta la fecha, no han reconegut el que va fer. Ni ho reconeixeran en la vida perquè la política és la política. Mon pare va fer una cosa de portar l'aigua a Sant Bernardo, que no eren xalets, era una finca, de secar. La finca Mona, que diuen. I d'ahir, en una altra elevació, perquè del pou a Sant Bernardo n'hi ha 150 metres de desnivell. D'ahir a 100 i pico metres més, fins al racó de Vinyes, Que són 225. tornar a portar l'aigua. I ells començaren, els que tenien un secà, a fer-se una caseta, un xalet, i d'això. I aquesta obra la va fer sense diners. Ell maquinava molt. El que volia aigua li adelantava 10.000 pessetes entonces. Però mai han sigut socios, sinó regants. El pou mai ha sigut de societat, sinó exclusivament o de mon pare i després de nosaltres. I ahí està. Ara se ho queda fa 2 o 3 anys, o el que siga, l'Ajuntament. I ara és tot propietat de l'Ajuntament. I nosaltres no tenim res que veure. Però ahí està el que se va fer. I per dins del barranc de la Murta, una tuberia de 400 en 150 metres, en 15 atmosferes de pressió, la quantitat d'averies que teníem, es trencaven les unions, que eren uns discos de ferro colat, es trencaven, i arregla-ho. Mare meva, el que han peleat. Ho arreglàvem i l'aigua poc amunt. D'ahir portaren l'aigua a lo de Sunyer, o sigui, al club de tenis. I el club de tenis fèrem un empalme, una tuberia, quan Sunyer va fer els xalets, entonces li donarem aigua potable a Sunyer. O sigui que engrandir-la, l'engrandíem la distribució, però sempre a menys. Li demanaves a un que t'hi deia jo 50.000 pessetes i deia, mira, jo tinc la de Marc Antoni, no me fa falta. I no, té que ser baratet. Però jo a posar comptadors i a posar... Era la mania que tenia. I ahí està. Que de descontent no estic. I molt content de que aquestes persones de l'Aixabegó, Sant Bernardo, el Regó de Vinyes, tinguen aigua potable.
perquè l'àvia sempre ha sigut molt bona. Analitzar. Tots els dilluns analitzaven l'àvia. I estic content perquè han tingut àvia per poder veure tranquil·lament, sense malalties i sense res. I gràcies a això han fet xalets. I ahí està. Jo tinc quadros pintats de la meva neta, que tinc una neta, tinc 2 nets i una neta, de la meva neta, que això és una gràcia. Ara n'hi ha uno exposat en la Casa de la Cultura. Entonces, te fa molt feliç, perquè veus, captes moments, tinc una del meu net major també, quan tenia 5 anys, que entonces la meva filla estava en, no sé si sabeu que en Gandia també n'hi ha un de la universitat, allí en el Grau, i la primera plaça que va tenir la meva filla va ser allí. I quan el xiquet, el major, tenia 5 anyets, que anava allí a escola i tot, fent com si fos la graduació, i mira si les fotos que jo li vaig fer, la meva filla no va poder anar, pobreta. Vam anar el meu gendre i jo. I més li vaig fer fotos, i la cara de felicitat que feia el xiquet, el gorret tot ahí, com si estiguera, mira, com si ja tinguera 20 anys, que no vaig poder resistir i el vaig pintar. I te dona molta satisfacció. Són moments que es guardes ja per sempre. Després, el Víctor, que és el segon, també. Tinc uno que li vaig fer no fa molt, per posar-lo així, exactament ahí en el hall, que eren de 20 per 20, i també té una sonriseta, una gràcia, que això és un moment concret. Això de la família, clar. I el que és així de dir de puestos que has anat o algo que t'inventes és recomanable. Jo sempre ho dic, no fa falta tindre molt. En una llapissera que tinguis i un paper pots començar a dibuixar i a treure moments concrets. És molt bonico. A mi m'encanta. A part de pintar, hi hagué uns anys que li pegava per així en teatre. Bueno, tampoc anem a contar. La companyia com se dia? No, no me'n recorde. Era de... D'on era? I no ho feia molt bé, però tampoc molt mal tampoc. I pintar i teatre, pintar i teatre. Tot. Mare meua. Això és fantàstic. Arribarem a anar 3 anys a València, perquè jo quan el comenci a pintar així en la Casa de la Cultura, jo em pensava que començaríem com la Iaú. I diu, no, tens que agarrar-te al carro de lo que n'hi ha. I allí n'hi ha gent que anava ja molts anys. I el primer dia me vaig anar a casa plorant. I feia, si este és el primer dia em dic que no us pareix bé, li diuen a Lambert. És que això com vostè ho fem nosaltres, tal, i jo dic de mi ho feia, si elles que ja van temps es pareix molt, jo, què vaig a fer jo? I vaig eixir d'allí plorant. I quan vaig arribar a casa vaig pensar, mon pare diu que el que fa ho fa un altre. I me vaig plantar. I vaig començar a anar, i sobre la marxa. Però jo dins de mi pensava que me faltava alguna cosa. I per un dels amics que anàvem a les trobades, als encontres, que jo li vaig dir, xico, com és que has progressat tant? Diu, és que estic anant a València. I anàvem, crec que se diu, com es diu aquella escola? Que van allí, van a Sorolla. Artes i oficios. Artes i oficios no. No. Bueno, és igual, no me'n recorde. Crec que és el carrer País Reina de València o alguna cosa així n'està. Total, que vam indagar... Artesans? Sí, artesans. Allí vam anar 3 cursos i m'ho anàvem també 2. Agarràvem el tren, deixàvem el cotxe a l'estació, agarràvem el tren i 2 voltes a la setmana anàvem. I la veritat, sempre m'ha agradat. I d'ahir a ahir has anat fent, has anat fent. Pues el que és la mentalitat, ja acabem, de les persones majors. Sa mare la teníem nosaltres en casa, a l'última hora. I no tragava que ella anara a teatre i a pintar i tot això. Del xalet, que vivíem en Sant Bernardo, se n'abaixava i pujava allà a les 9 i pica. I no podia aguantar-se la dona i dir, la culpa és teua perquè li has donat massa solta. Massa ales, li dones ales. Això ma mare, Ella no. Ella en casa. Ara a teatre només te faltava això. La mentalitat d'aquell entonces. T'imagina't. Com pensaven aquelles persones? Com estaven educades? En canvi, mon pare no. Mon pare li agradava que mos ensenyaren com més coses millor. I jo de xicoteta, en l'escola, les monges també fem teatre. I ma mare li pegava tort perquè mos havia de fer un tratge cada volta que eixíem i tal. I una volta la vam prendre la monja i li va dir, és que no sabeu
Eso falta cultura. Eso de salir al teatro da libertad d'expressió, da tal qual. I ai, pues bueno, pues que hi siga. I a mi sempre m'ha agradat. I Ho quan passàvem bé. vaig tenir oportunitat ja de ben major, ai, pues, de 50 o per ahí també, una amiga meva i jo ens apuntarem a teatro, i teatro, doncs mira, farem unes obres molt bones. N'hi ha una, no sé si la coneixereu, que es diu Lisístrata, que és d'aquells anys, que si te pares a analitzar-ho, la vida sempre és el mateix. És una roda. Sempre hi ha els mateixos problemes. Guerres, i no cal dir més, tot el mateix. I ahir vaig fer-hi un paperet, mare. Nosaltres, la forma de pensar els Li dos... dic a la mestra, jo dic, justament m'has donat a mi aquest paperet, diu, és que tu lo puedes hacer i les altres no. Anava jo d'home. Heu vist alguna vegada? La forma de pensar els dos, anàvem als encontres, la part d'Alacant, la part de Castelló, d'això. I jo li dia, mira, aquells no els han vist en la vida i també són pintors. Anem a sentar-nos a dinar en companyia d'ells. A conèixer gent, contactar, i ha conegut a molta gent. És que si t'assentes... Això, per sentar-nos en la quadrilla, que s'ajuntaven tot això, si estos es coneguem. No, i saps què? Que sempre parlen de lo mateix, de lo mateix. Entonces tu te'n vas a un altre poble, veus raones en altres persones, i tot això tenia raó la Montse. Sí, mira, molt bé. I bé, ahí estem.